La Colla dels Blancs va organitzar aquest dilluns en doble sessió a les 7 de la tarda i a les 10 de la nit, un altre dels actes imprescindibles de qualsevol celebració del Nadal. En referim als Pastorets, que en aquesta ocasió van ser reinterpretats sota el prisma de les reivindicacions de les colles en aquesta Festa Major 2024. Avui farem un espectacle que, si us recorda els Pastorets, és casualitat, que parla una mica de tota la situació actual amb la Festa Major i de com la volem viure i com, què està passant amb tot això. Sota el títol Quan ens ho vam prendre tot o una història granollerina, Blancs va realitzar una sàtira carregada d'ironia de la Festa Major i de la ciutat, amb darts per tothom, fins i tot per la colla rival. En una revisió de la història i els orígens d'aquesta Festa Major de Blancs i Blaus. La intenció també és recordar una mica els orígens de la festa, però no del 1983, sinó dels que l'Amador Garrell va escriure al seu llibre Granollers Vilaoberta, que parla de la juguesca d'en Rayo i en Mainou, que bàsicament són els que després van recollir els fundadors de la festa, com l'Alfons Senyer i la Teresa Llobet i bueno, tota aquesta gent que va fundar la Festa Major el 1983, i a partir d'aquí doncs, hem adaptat els Pastorets de Folch i Torres. Una sàtira que va arrencar aplaudiments i somriures i que va plegar a un gran nombre de persones al Parc de Torres Villar.